Per l'aleta d'aquesta no... No, no, el que va. Si jo... Hosti, estava pensant de tenir... Tinc faristols i això, però per l'aleta, sí. Veus? No. Vale. I llavors tu ja està a prop, no? Et va bé... Sí, per exemple, mira, si en Pere el poséssim aquí tocant així, tu toques dret o a l'esquerra? Dret, dret, normal. Sí. Dret, o sigui que la guitarra la tens aquí. Sí. Tu quin cantó t'aniria més bé? Llavors aquí, no? Aquí? Doncs Pere, doncs fem en Pere. I tu, esclar, tu amb la guitarra i un micro la guitarra i un micro la veu. Ah. Guitarra, clar, ja sap, venim amb tres. Doncs aviam, treu-les, sí. Que les veiem una mica, perquè la sonoritat... Aquesta és one. Aquesta també s'endolla, eh? Sí, aquesta sí. De l'alambre, ja em toca una miqueta. És mitja caixa, eh? O sigui, en teoria és per anar endollada, clar. Llavors, hi deies, l'altra és l'acústica, l'altra és les cordes metàl·liques. Aquesta seria per fer dos cançons, no dius? Clar, saps com ve la de l'acústica? És un canvi. Una de les coses que és la música, la primera i més fàcil, és que no sigui avorrit. Llavors, si tu vas canviant de timbres, si vas canviant de coses, la primera norma ja la tenim, no? Tots parlem el mateix micro o...? No. Ah, vale, cadascú tindrà un. No, cadascú té un micro. Vale. Aquesta és l'altra. Home, aquesta és clar, té més segontet. I aquesta és... Ah, d'en Calastruc. Aquesta és Struc, sí. Aquesta fot de l'any 73. Sí, sí, té molta més sonoritat. A mi la que més m'agrada és aquesta. Està bé. Vale, doncs jo començaria amb aquesta. Aquí ja posaré. Què, Neida? Com estàs? Bé, bé. Amb guitarra també jo, elemental, vull dir que s'hauran de fotre repeticions i hòsties perquè ja... I gravant, que jo... Gravant o gravant mai. Vull dir, jo he anat amb músics que... Mira, l'únic important és que no et posis nerviós. Ah, no, vull dir... Saps? No, de veritat, és que és l'única possibilitat que hi ha, diguéssim, perquè surti bé. Sortirà el millor del que puguem. O sigui, has de pensar que amb el que fas, diguéssim, dit així, n'hi ha de sobres. Deixa'm t'ho dir, massa que en saps de tocar la guitarra. Sí, però, no, clar. M'agrada aquest home que no, us t'endigui. No, és que és veritat. Però és que quan et poses en un estudi, no hi ha mai ningú que en sàpiga mai prou de res. Ja. Perquè si tens un nivell brutal, després voldràs que faràs uns canvis sí, de cor no, que trastejaràs. Ja. I llavors tots els músics se m'emprenyen quan toquen. T'ho juro que no n'ha vingut mai ni un de bo. Sí. No, clar, perquè tothom sempre vol ter per sobre les expectatives del que toca. Si perquè no reconeixes el que toques i ho fas bé. Vinga, doncs. Jo allà, saps, quan algú no li surt, tinc una targeta d'un amic meu psicòleg. T'ho juro, perquè és que de veritat és un tema de psicologia. Tothom, és com si fer música fos com si... Deixis cardània, deixis carinyo, perdona, que no, jo no... Que no arribo. Tira, de sí, va! Sí, tira, fot-li! Ja vols dir, sí, t'ha donat un grau per cardar? Sí, senyor, sí, sí. Que maco, és el mateix. A dins de cada 10, cardeu molt, eh? Ah. Això és un cardà. Pensa que aquell llistó és molt alt, que tenim aigua de Viladrau aquí al costat. Papi apo papi! Va, Daida! Sí. Ostres! Sona de conya això de l'arribar. Sí. Això. Mont rauxa. Res, no, jo, cantem una mica i ja ens anirem posant, sí. Si no... Vale, aviam, acosta-t'hi sí. Una mica, que aviam, jo que vegi per on. Fas segona veu, diguéssim? Sí, sí, segona veu, i hi ha alguns trossos que és ella que fa. O sigui que tens el solista, diguéssim, sí, no? Sí. Quin micro més estrany, tu? És un micro de la BBC. Carai. És un micro que vaig, comprar per internet. Aquestes subhastes d'eBay. És un micro incunable dels anys 70, probablement igual el van fer servir els Beatles. És de Abbey Road i posa aquí. Ho té gravat, o sigui, és la prova fefaent, posa BBC. En aquella època es va fer un material que no s'ha tornat a fer mai. Entesos. Perquè els components són diferents.
ja no hi ha tecnologia alemanya, ja no s'hi dediquen a fer-ho, ho fan els xinos, i clar, la qualitat dels xinos és de tot a 100. I llavors, doncs, quan en un estudi has de tenir el més modern d'ordinadors i això, però després per la microfonia has de buscar el més antic. Aquest micro, aquest micro sol val 1.500 euros. Ja. Ja m'imagino. Pere, et podries posar compons una miqueta aquí perquè jo et vegi? Ja estarem cap aquí. Amiques, es va formar el món. Jo visc entre els homes i vaig qui sap on, qui sap on. Miracles, misteris envolten les vides. Novelles esclaten fins perdre's marcides. Els arbres verdegen el meu curt camí i quarets fruitegi hauré de fugir. Hauré de fugir. Amiques, es va formar el món. Jo visc entre els homes i vaig qui sap on, qui sap on. Miracles, misteris envolten les vides. Novelles esclaten fins perdre's marcides. Els arbres verdegen el meu curt camí i quan es fruitegi hauré de fugir. Recorda'm el nom, Daida. Daida. Vale, preparats, 3, 2, 1. Aquest vídeo es pot tornar viral. L'eixida de casa meva és alegre com cap més. I toco un sol que enamora i és plena d'arbres fruiters. I toco un sol que enamora i és plena d'arbres fruiters. De coses que n'anomeno me'n descuido d'allò més. No les obliga el meu cor com si amb els ulls les veiés. No les obliga el meu cor com si amb els ulls les veiés. El llimoner, l'olivera, el caqui, l'esparreguera i la menta mentidera. El llimoner, l'olivera i la menta mentidera. L'eixida de casa meva la duc al pit com un res. Com l'eixida de ma casa segur que no n'hi ha cap més. Com l'eixida de ma casa segur que no n'hi ha cap més. L'eixida de casa meva és alegre com cap més. I toco un sol que enamora i és plena d'arbres fruiters. I toco un sol que enamora i és plena d'arbres fruiters. No està molt alt el micro? Bueno. Ara la treus cap a baix. Sí, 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 sí. Jo te l'agafo de la ressonància del nas. Sí. Clar, és que si poses aquí baix, sí, vas tot a l'espès, veus l'aire ve avall. Sí, sí. A dalt no veig gens d'aire.
Que mal com... Ah, per això no estudi sempre els micros científics, eh? Fixa't que venen de dalt. Al portal de casa meva tot florí. Avui a l'ametller que m'espera. Al portal de casa meva tot florí. Avui a l'ametller que m'espera. Bon dia, m'ha dit joiós. Amic, mira'm el meu blanc vestit. Mira'm el meu blanc vestit. Ha arribat la primavera. Bon dia, jo també l'he dec. Tot mirant-lo amb badaler. Amb il·lusió sincera. I de la seva alegria n'agafo amb els meus ulls un pessí perquè em duri tot el dia. Sa pa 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 tum pa tum de sa pa pa tu pa tum te pa tum de sa pa tum pa tum de pa sa pa sa pa tum de. Bon dia, m'ha dit joiós. Amic, mira'm el meu blanc vestit. Mira'm el meu blanc vestit. Ha arribat la primavera. Bon dia, jo també li dic. Tot mirant-lo amb badalit. Amb il·lusió sincera. I de la seva alegria n'agafo amb els meus ulls un pessí perquè em duri tot el dia. Perquè em duri tot el dia. Ara! Quina compensació! Ara m'ha agradat aquesta! Ja, ja! Pots fer el que vulguis. Vale, ara la següent és aquesta, que no sé quina és, aviam. Puc penjar alguna cosa? Sí, amigues. Una miqueta. Doncs vinga. Un break de res. Vale. Volem pa amb oli. Núria, anem a ello. Que si no, començarà a sortir el soroll de la panxa a la gravació. Boníssima, Núria, gràcies, eh? Cantarem com els àngels. Jo vull una terra assolellada amb muntanyes, illes i un blau mar. Petita però privilegiada, gressol d'amor, de cultura i d'art. Jo vull una pàtria comprensiva, vessant humanitats arreu arreu. Amant del treball, no d'ell, captiva. Molt bona. En vols una altra? M'agrada bastant, hi ha un parell de punts una mica... Sí. Jo més que res, perquè aquestes pujades a mi m'has agafat un palet amb... Amb bragues. Sí. Veus? I aquí quasi, saps, toco vores. Veus? Ja, sí. I quasi que no em distorsiones, perquè no se sent distorsionat. No. Però diguéssim, el manual del bon enginyer diria que d'aquí hauries d'estar un palet més retallat, però si enginyer són l'hòstia. Que el seny guiés la seva vida i fos la llibertat del seu estel. Espargint sa veu com una crida que omplís de llum i d'ideals son cel. Que omplís de llum i d'ideals son cel. Sí, sí. Mira, escolta, Daida, tu ara això que feies, tot no, però hi ha frases que queden de puta mare, llavors, doncs... Petita però privilegiada de casa votiva, senzilla i capaç de vot i veu. Vale, aquesta teva? Volim aquesta, que està molt bé. Al final aquest. El to bé, per això, eh? Sí, fantàstic. Molt bé. Vinga. Aquestes dos, que estan bé. Sí, sí. Vale. Però està posat en guassa, eh? Vale, fem aquest, doncs. La tens eixa pàtria Catalunya. Ole. Vale. I el mal de l'enveja no toleris.
sempre fidel i sempre conscient. Yes. Que maca. Ja, vols que el faci el Tuleris només? Sí, sí, sí. Ara queda sus per la vida. Ah. Bé. Llavors, ara ja encara falta té bandera. Mira, llavors, encara s'adalanta. Que quedis sol o... Eh? O que acabi amb tu, què et sembla? Presència en la paula té... Així es quedes tu sol. Aquesta... M'agrada així, eh? Vale? Que m'agrada així, que quedis tu sol. Sí. Ah, perquè fas tant a la teva aire, sí, que aquell et dobli és antinatural. Fa un robato tan gran que... No, no, però fins aquí està bé, la té, i llavors aquella... A guerra, ella sol, no? Però... Bueno, sentim-ho, aviam, que el Freddy no ha sentit res. Complis de llum i d'ideal som cel. I ara? Complis de llum i d'ideal som cel. De tes mans la sort sé que més que ningú la tens eixa pàtria Catalunya. Sols cal que dels... Catalunya ha de ser. És que és Catalunya. Perdó, eh? La tens eixa pàtria Catalunya. Tan intens o tan bèstia com vulguis, eh? Llavors hi poses una reverb, pots una reverb i... Així tens un mar fictici. No? Perquè ja que té aquest caràcter tan nostàlgic, doncs pot tenir una mena de... Li pot donar una... I encara està bé que no sigui el mar, sinó que sigui una... És una entrada d'un so, no? El nostre amor mai no podrà morir, ja que l'amor és viu per tu i per mi. Si tu mai, si tu mai, si tu mai, no deixes d'estimar-me. A veure. No en tinguis pas cap mena de recent. Cada dia teu camí. El lloc on sóc no tant. Per tu l'enigma encara no necessis mai de recordar-me. Bueno. Ja està. Vale. Per tu l'enigma encara, per tu l'enigma encara no té fi. Mare. No te volia dir, per tu l'enigma encara, per tu l'enigma encara no té fi. Tu no necessis mai de recordar-me. Ja que l'amor és viu per a tu i per a mi. És viu per tu i per a mi. El nostre amor mai no podrà morir. Ja que l'amor és viu per a tu i per a mi. Si tu mai...
si tu mai, si tu mai no deixes d'estimar-me. I això ho podem anar fonent, no? Sí. Molt bé. Doncs anem a provar-ho. Vale, t'aviso, eh? L'estelat cel, el lloc on deu estar ma morta esposa, i he descobert un titilant estel que morsejant em deia aquesta cosa. No estiguis desolat, pobre Miquel, que no t'he abandonat i des d'aquí no em tinguis pas cap mena de recer. Amb tu faig cada dia el teu camí. El lloc on sóc no te'l podria dir, per tu l'enigma encara no té fi. Tu no cessis mai de recordar-me. El nostre amor mai no podrà morir, ja que l'amor és viu per tu i per mi. Si tu mai, si tu mai, si tu mai no deixes d'estimar-me. Molt bé. Encara millor que la primera, eh? Encara més rodona. Crec que bé. És que ens queden quatre. Ho senta, Teo! Jo demanaria un augment de bocata. De 3, 4 ens en paguen. I pagar, ja paguen. I voilà. Entramos a la casa del reloj. Avanti populo. Profitant, contagnes. Yeah! Però tu no et passa aquesta cosa rara? Benestar. Benestar. Ma casa paira. Allà per ser. És una? Val. Yeah. A la galeria de ma casa pairal, ma casa pairal, hi ha per cel un sostre tupit de fulles verdes i magrana, on hi tinc l'esperit tranquil sense cap recel, cap recel, i el pensament replè d'idees sanes. Per asseure tinc una blanca
mica cadira de barana i una taula per escriure bolianes. Tinc el car amor dins el cor meu i el meu goig humil em torna un déu. Així allunyat i salvat de qualsevol tempesta, jo anuncio per mi una millor festa. Tinc el car amor dins el cor meu i el meu goig humil em torna un déu. Així allunyat i salvat de qualsevol tempesta, jo n'ansiejo per mi, una millor festa. Yeah. Hey. Està bé, està bé. Sí, jo crec que sí. Jo crec. Mira, ara ho sents, no? Ara per sobre, és que estaves molt baix. Sí, hosti, és que no se sentia. Ara sí, no? Tot el que puja cel amunt és boliaina, és boliaina. Tot el que puja cel amunt és boliaina. Ho és la papallona amb son voletejat, ho és el campanar amb son panell. Ho és la papallona amb son voletejat, ho és el campanar amb son panell. I la campana en tocar, i la campana en tocar. Ho són els arbres amb ses fulles, les flors als núvols i les aus en volar, nostres vincles dissos d'amors, el nostre anhel per etern tenir un propi cel. I l'herba que trepitgem vol també pujar. Tots esclaus, tots d'una deslliurança de volar. Som somni, som somni, som somni. L'herba que trepitgem vol també pujar. Tots esclaus, tots d'una deslliurança de volar. Som somni, som somni, som somni. I esperança. No sé, crec que està cansada ja, jo què sé. I esperança. Agafa amb el meu ull un precís perquè em duri tot el dia, perquè em duri